del meu pare, el mestre Miquel Pujol i Grau, amb el qual van mantenir una estreta col·laboració i un fructífer diàleg artístic, avui podrem escoltar una peça que el Miquel Pujol ha composat sobre l'obra de Leopoldo, especialment per aquesta ocasió. En Miquel Pujol, que conec des de que era petita, va ser guardonat amb la Creu de Sant Jordi l'any 1994 per la seva vàlua com a intèrpret i com a investigador en l'àmbit de les arts plàstiques i la música, per la seva tasca de recerca de noves sonoritats que el fan capdavanter de l'avantguarda musical a Catalunya. També podreu veure un vídeo del dia que es va estrenar la performance conjunta del meu pare, de Miquel Pujol i de Josep Maria Cadena, el dia de la inauguració de l'exposició del meu pare d'allà, el 1994, a la Sala Petita, que és aquesta, on hi ha els gravats. Ara podeu gaudir de la performance de Miquel. Gràcies, Miquel. Gràcies a vosaltres. Bé, jo només vull dir dos paraules del que vaig interpretar. Començo normal. Vull dir, no vaig a voler, vull dir normal. Però acabaré malament. Ho dic perquè quan el Lluís han fet unes, en el seu moment, ens vam avançar en la forma d'interpretar, perquè és clar, el teu tothom el coneixem, però perquè l'ha tocat el Pau Casals. Vull dir, llavors, bueno, el que ha fet el mestre Casals, sincerament, ja no hi és, però fixeu-se que no ningú l'ha superat. Vull dir, a part de coses polítiques, tot el que vulgueu, vull dir, llavors jo he fet un lligam, per això dic que normal, i ho aniré desformant. O sigui que veureu que deixo l'arquet, toco en una pinta, tocaré en una cadena, tocaré fregant llocs del cello que treuré uns sons que són de recerca, per això anem a dir que se me va concedir la Creu de Sant Jordi per la nova forma de sons en els instruments de corda, violí, viola, violoncel i contrabaix. I això doncs, es continua seguint el mètode que jo vaig idear en diferents, com el Carmelo Bernal, el Tomàs Marco, etc. Doncs compaginaven signes. Igual que quadres del Miró i del Tàpies, que surten signes meus, el Gigida, etc., de la música meva, de l'investigació, perquè ho han trobat que era molt artístic. I en els quadres d'ells doncs hi ha signes de música. Solament volia dir això. I gràcies a l'ICIA i aquí els fills, companys, i que hem estimat el Lluís per la seva capacitat interpretativa de lligar també l'art que ell feia com a música i en altres estructures, com també podem dir, a la literatura i al poema. Thank you.
com que sóc home d'en Rullar Matxerran, em senyiré a agrair molt i a fer-vos unes breus pinzellades del perquè de tot plegat que ha dit abans el Jordi. En primer lloc, agrair per descomptat a la família Rei Molo per confiar-me aquesta tasca tan noble com és la de fer una exposició, a més, una exposició pel centenari del naixement de Rei Molo, que no sé si ho havíem dit, però si no, us ho diem ara. Centenari del naixement de Rei Molo, estem molt contents de poder celebrar aquí amb tots vosaltres. Agraïments també a l'equip del museu, no només al Jordi, també muntadors, també les companyes de l'arxiu que ens van obrir les portes del fons del museu, que per cert, això ho ha dit abans de passada en Jordi, però crec que és molt rellevant, i és que en aquesta exposició comptem amb molta obra del Museu Hospitalet. Hem tret molt del fons que forma part del museu, perquè té gairebé 20 obres de Rei Molo, entre gravats, entre gravats i pintures, i de fet aquí en podem veure una bona mostra. Aquí en aquesta sala, que és on hem ajuntat totes les pintures, hi trobareu obres que van des dels anys 60, però no abans. De fet, l'única obra anterior als anys 60 és la que teniu aquí a l'entrada, que és un autorretrat de Rei Molo. Aquí tindreu obra de les tres dècades que van entre els 60 i els 90 i que resumeixen aquesta evolució que Rei Molo va fer dintre d'aquest llenguatge que va adoptar, que és l'informalisme. Informalisme que, per cert, obro un mini parèntesi, no és altra cosa que la traducció en pintura del que ens ha ensenyat el Miquel Pujol al cello, en certa manera. És la traducció musical de la pintura informalista, d'aquest llenguatge d'un altre art que va néixer després dels grans desastres del segle XX, com són la Guerra Civil primer i després la Segona Guerra Mundial. Per anar acabant, agraïments de nou al museu, que no havia deixat en Solies, sabia jo com deixava algú, el director del museu, en Josep Maria Solies, i dir-vos, i amb això ho acabaré, que en aquesta sala d'aquí a la vostra dreta, i teniu, a més del vídeo que ja ha citat l'Itzia de la performance que es va fer a Teià, hi ha un altre vídeo de l'exposició que va fer Rei Molo a la Galeria Matís l'any 95, si no recordo malament, on també veureu que hi ha subtítols i està tota l'exposició comentada, que això també és molt interessant de veure. A més, també veureu en Rei Molo Moviment, que això doncs, sempre fa goig. A més, també hem volgut portar una selecció de documentació que us ajudarà a situar més o menys en la constel·lació de l'art català del segle XX a un artista que encara està per treballar, per desgràcia i alhora per sort, perquè tenim l'oportunitat ara de redescobrir-lo. De nou, agrair a tots vostès l'assistència, agrair a amics, agrair a no amics, agrair a coneguts, agrair a tothom que us hagueu volcat en venir i en compartir amb vosaltres aquesta experiència. I res més, li deixo el testimoni a l'Imone. Abans que va bé, l'Imone sí que volia dir, com que ella està donant molts agraïments i de vegades són millor dos o quatre ulls que dos, moltes gràcies. Doncs evidentment, no totes les obres són del museu, sinó que també tenim obres d'altres entitats, com són la Fundació Vilacases. De fet, l'obra que entrant a mà esquerra teniu, de fet, l'obra gran que hi ha allà és de Vilacases, és de la Fundació Vilacases, i també tenim l'obra petita que hi ha aquí a l'altra punta de la sala, que és del Museu de Sant Pol de Mar, el Museu Pintura de Sant Pol, i a tots dos, evidentment, els estem molt agraïts, tant que havia agraït i m'estava deixant aquestes últimes. Ara sí, passo el testimoni a la Imone, i de nou, moltes gràcies i gaudiu. Al Museu de l'Hospitalet, al senyor Solies, i a Lluís, i al seu equip, al senyor Jordi Piera i al senyor Jordi Gavi, que han fet possible aquesta exposició. I moltes gràcies a tots vosaltres que ens heu volgut acompanyar en aquest dia tan especial. Vull fer una menció especial a aquelles persones que, encara que algunes no són aquí amb nosaltres, han contribuït i molt a que aquesta exposició se celebri. El senyor Arnau Puig i a la seva dona, la senyora Consol Villauví, el senyor Antoni Vilacases, el doctor Hugo Colombo Sacco di Albiano, l'excel·lentíssim conseller Quim Nadal, el mestre Miquel Pujol Grau, que ens acompanya aquí amb el seu cello. Moltíssimes gràcies. I el meu germà Humbert, amb el seu suport incondicional. A tots ells i a tots vosaltres, gràcies de tot cor. Va per tu, Ari.
Anglaterra, m'agradaria robar-vos uns instants més per donar-vos les gràcies per haver tingut a recordar el meu pare i la seva mare. Sé que el meu pare se sentiria molt estrany en sentir-me parlar d'ell en públic. Me l'imagino somrient lleument, una mica emocionat, probablement amb una mirada curiosa, pensant, a veure què diu ara aquest. Mai no havia parlat del meu pare en la seva presència, i ara que ho faig en públic, em sento com si hagués de saltar d'un avió sense paracaigudes, però amb l'esperança de no fer-me mal en arribar a terra. S'apropa el centenari del naixement del meu pare, i els meus fills, Humbert i Aimone, i jo, empantats sobretot per la passió imparable de l'Aimone, i amb el seny i l'ajuda de l'Humbert, hem preparat un pla d'accions per tal de recordar-lo. L'Aimone porta temps catalogant l'obra del meu pare i treballant incansablement per tal de recuperar-ne la figura. No va descansar fins que no va aconseguir que les celebracions del centenari de Rei Polo s'obrissin al Museu de l'Hospitalet, que té un significat molt especial en la vida del meu pare. Aquí es va criar, aquí va rebre els primers reconeixements i premis, i aquí es va quedar la seva família. Per mi, aquesta exposició és més que una celebració del centenari del seu naixement. És un homenatge a la vida i al llegat d'un pare extraordinari que em va ensenyar a apreciar l'art i la cultura en totes les seves formes i a valorar la importància de perseguir els nostres somnis amb passió i determinació. Com deia el meu pare, l'art és un viatge sense fi i cada obra és una parada en aquest camí que és la vida. Aquesta petita exposició és una mostra d'aquest viatge, una celebració de les múltiples parades que va realitzar al llarg de la seva vida, cadascuna d'elles única i significativa. El seu geni creatiu va trencar les convencions artístiques de la seva època, deixant una empremta inesborrable en cada obra que va crear. En endinsar-nos en aquesta exposició, ens submergim en l'univers creatiu d'un home que va desafiar els límits de l'art, explorant noves formes d'expressió i trencant barreres entre les diferents disciplines artístiques. Cada obra del meu pare és un testimoni de la seva passió, de la seva dedicació i del seu profund compromís amb la recerca de la bellesa i de la veritat. Us convido a gaudir d'aquesta exposició i a contemplar les obres de Rei Polo amb els ulls i el cor oberts. Moltes gràcies.